Benvinguts a l'auditori, benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Literaris de Girona, els Bertrana. Gràcies per ser-hi un any més en nom de la Fundació Prudenci Bertrana i sobretot també un agraïment que fem extensiu des d'aquí als patrocinadors que fan possible que any rere any una edició o més una altra en vagin sumant ja 43 a la d'avui, que no ens podem deixar en una jornada com avui, l'Ajuntament de Girona, la Diputació, la Generalitat de Catalunya i la Caixa de Girona. Però de fet qui els pot donar oficialment la benvinguda a aquest acte amb totes les de la llei és el seu president, el president de la Fundació Prudenci Bertrana, el senyor Esteve Vilanova, a qui m'agradaria que rebessin amb un fort aplaudiment, sisplau. Bona nit, honorable conseller i consellera, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Girona, regidor de Cultura de la Diputació, delegats de Cultura de la Generalitat, amigues, amics, molt bona tarda. Aquesta festa, són possibles perquè hi ha un conjunt de voluntats, de gent, d'entitats, que fan possible que aquesta idea inicial de la Fundació doncs es pugui portar a terme. Per tant, a mi em toca, i m'ho permetran, donar-los les gràcies a tots els que any rere any fan possible que un any més ens trobem aquí. La Conselleria i la Generalitat de Catalunya, Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Girona, la Diputació de Girona, la Fundació La Caixa de Girona, les editorials Columna i Proa, Catalunya Ràdio, la Universitat Oberta de Catalunya, la Televisió de Catalunya, i en aquest cas també vull fer un agraïment més personal a la persona, al diputat Alex Saez i la diputada Montserrat Surroca, i a més, no perquè sigui més tard, doncs menys important, vull fer un agraïment a tots els creadors i creadores que han fet confiança en aquests premis. A tots ells, moltes gràcies, i aprofito pels que surtin guanyadors ja per donar-los la meva felicitació. I una vegada més, també voldria, i més avui, fer un reconeixement al Gremi de Llibreters, perquè ells són els que fan arribar també la cultura, la literatura, els llibres, fins i tot els catalans, que puguin escampar-se i arribar a tothom. I més, en uns dies com aquests, que les notícies de tancaments de llibreries doncs són notícia i en el fons ens sentim una mica empobrits tots. També voldria fer un agraïment als medis de comunicació perquè gràcies a ells eixamplen i donen ressò a una festa com aquesta i a més els premis i els guanyadors. I per acabar voldria fer un agraïment també als amics, companys i companyes del patronat perquè el seu esforç, la seva dedicació, la seva entrega que tenen, doncs fan possible que jo, en nom d'ells, puguem acollir i puguem celebrar una festa així. I a més, i per acabar, doncs també m'agradaria donar les gràcies a tots vostès, perquè no hi ha festa sense gent i la seva concurrència, la seva complicitat, doncs fa que aquesta festa també sigui molt important. Moltes gràcies a tots vostès. Sovint apel·lem la història d'aquests premis i a vegades tenim la sensació que d'una manera o altra la nostra història sempre repeteix. Aquests premis, com vostès saben, van ser fruit d'un moment de la història que una decisió presa des de l'Ajuntament de Girona, doncs unes quantes persones, patriotes, catalans, de gironins, van entendre que era una greuge i una humiliació a la llengua catalana. I quan van veure això, el que van fer, van actuar. I buscant complicitats, van crear aquest Premi Popular, que era un premi de llengua catalana. Aquest premi, doncs, aquest acte de rebel·lia, el que en diu un amic meu, aquesta primera revolta popular gironina que hi va haver-hi, doncs fa 43 anys que dura. I per tant, ens en sentim molt orgullosos d'aquest fet. El nostre amic i el meu amic, Salvador Sunyer, va escriure en el 40è aniversari, parlant de l'altre premi, diu ja no s'encanta ni gall ni gallina. És a dir, quan el poble, quan la gent té una iniciativa unitària i jo crec encertada en defensa dels valors, doncs perdura. I aquest és el cas. I d'aquest fet m'agradaria treure'n dos ensenyaments. El primer ensenyament és que un poble no es pot resignar mai davant d'una humiliació que tingui, sigui la humiliació que sigui. I el segon, que és que davant de qualsevol intent d'humiliació o qualsevol intent de despreci, el que cal és actuar. I es veu tenir-ho, si podem, fer-ho, doncs, amb quanta més gent millor, perquè quan hi ha unitat i quan hi ha molta complicitat és molt difícil fracassar. El nom i les persones dels escriptors gironins que identifiquen els premis són també un exemple de fermesa en la defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura i de la nostra nació. I també el seu exemple ens ha de desperonar a tots nosaltres, en el lloc que estem, qualsevol sigui el lloc que estem, a ser part d'aquesta col·lectivitat tolerant que és Catalunya, però alhora que és tremendament irreductible a la defensa dels nostres valors, la nostra cultura, la nostra llengua i la nostra nació. Senyores i senyors, Catalunya, ho hem vist, només ens té a nosaltres. I només dependrà de nosaltres fer-la digna. Fem-la digna. Moltes gràcies. Gràcies, Esteve, el president de la Fundació. Aprofitant que també tenim les autoritats representades al patronat de la Fundació, voldria que ens acompanyessin i, per tant, voldria també convidar-los a afegir-se a aquesta primera part més institucional, que ens adrecessin unes paraules. M'estic referint a l'il·lustríssim senyor Roger Zamorano, de la Diputació de Girona, a l'honorable senyor Joaquim Nadal, conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat, i a Lluïsa Faixedes, representant de l'Ajuntament de Girona. Els rebem, sisplau, a tots tres amb un fort aplaudiment. Gràcies. Vostès no sé si ho recorden, però cada any el conseller Nadal fa això que acaba de fer ara i ha aprofitat de passar per la part més ombrívola perquè no se'l veiés, però se l'acaba veient igualment. Ja ho saben que és a casa seva. Què hi farem? Endavant, senyor Zamorano. Bon vespre. En primer lloc, excusar l'assistència avui en aquest acte del president de la Diputació, que per motius d'agenda no podia assistir i que, per tant, jo com a diputat de Cultura em toca ser avui aquí present. Per tant, també demanaria que tinguéssiu un xic de benevolència i comprensió cap als meus nervis, perquè no estic acostumat a parlar en un auditori tan ple com el d'avui i tan selecte. Honorables consellers, consellera d'Acció Social i Ciutadania, conseller de Política Territorial i Obres Públiques, delegat del govern, representants del Parlament de Catalunya i també del Congrés de Diputats, companys i companyes diputades, alcaldes, alcaldesses, autoritats, amics i amigues de la cultura. Bona nit a tothom. En primer lloc, en nom de la Diputació, voldria fer un reconeixement a les editorials, que sense el seu suport i la seva fidelitat avui segurament tampoc no podríem estar aquí. També un reconeixement a tota la gent de l'organització i al jurat, que com sempre té una feina ben difícil, però a la vegada agraïda i enriquidora. En el dia dels Premis Literaris de Girona voldria fer un especial esment també al teixit de les lletres gironines. Al cap i a la fi, aquests guardons tenen el seu fonament i deuen la seva força en l'existència d'un tramat vestit en bona part pels escriptors, els llibreters i els lectors. Bé, de fet, Per ser justos, també hauríem de parlar d'escriptores, llibreteres i, sobretot, de lectores, perquè fa temps que les lectores ens superen amb escreix per golejada els lectors. I, si no em creuen, poden anar a qualsevol dels clubs de lectura que al llarg del territori a través de les biblioteques s'organitzen i veuran com el gènere masculí és realment una rara avis en aquests cercles de cultura. Poder haurem de fer també alguna llei de paritat respecte als cercles de lectura del club de lectura perquè hi hagi presència masculina. Pel que fa als escriptors, i referint-nos sempre a les terres de Girona, enguany ens han tornat a oferir una gran collita. Ja hi estem acostumats a aquestes magnífiques collites i això diu molt de la generosa contribució que des de Girona es fa a la cultura catalana. Només cal que prestem atenció a aquest aparador literari en què es converteix la Diada de Sant Jordi per veure com els escriptors i escriptores gironins han estat sempre l'opció preferent a l'hora de triar les lectures preferides. Tot i aquesta prodigiosa contribució dels autors gironins a la cultura catalana, moltes vegades es veuen obligats a saltar sovint les altes parets del que en podríem anomenar centralisme cultural que pateix el nostre país. Hi ha a vegades aquella etiqueta, deixeu-me dir, tan provinciana, que sovint se'ls penja d'autors locals. Un estigma, la d'autor local, que cau sobre els nostres escriptors com si el fet de ser més propers indiqués una limitació en les seves ambicions literàries, com si fos una reducció del seu univers creador. Posats a ficar etiquetes, podríem dir que Joyce també és un autor local de Dublín i quedar-nos, per tant, tan amples amb la nostra curtedat de mires. Cal, doncs, també, una nit com la d'avui, reivindicar l'ambició dels nostres que vencen la seva condició de perifèrics amb exigència i talent. També, i s'ha dit abans en paraules del president de la Fundació, voldria esmentar les llibreries i els llibreters de les nostres viles i ciutats. En un país que encara està per fer com el nostre, les llibreries són alguna cosa més que un establiment dedicat a la venda de llibres. Són puntals de la dinamització cultural dels nostres pobles. Les llibreries fan que les presentacions o els tallers literaris siguin espais de referència en cada ciutat. És per això que quan una llibreria tanca, com malauradament hem viscut aquesta setmana, es perd alguna cosa més que un negoci o uns llocs de treball. S'apaga una llum a la ciutat, es perd un lloc de diàleg, es trenca un fil de cohesió social i intercanvi cultural de la nostra vila o ciutat. Quan una llibreria tanca, perdem punts en la nostra condició de ciutadania. I finalment, per acabar, deixeu-me referir-me també als lectors i a les lectores, els de veritat, els que dediquen una part del seu temps lliure en aquest acte conspiratiu que és la lectura. Perquè la lectura, en els temps moderns, és la primera acció de rebel·lia de l'home i de la dona que es volen lliures. Un acte quasi secret, d'esquenes a totes les inèrcies i a contracorrent de tots els consumismes possibles. Com que llegir ens fa més lliures i més cívics, podem dir que avui en dia és quasi un acte revolucionari. Als lectors i a les lectores, també el nostre homenatge, perquè són ells que mantenen el teixit de les lletres i són ells, en definitiva, que converteixen els Premis de Girona en una realitat més enllà de la festa, el protocol i la cortesia. Gràcies, doncs, i en nom de la Diputació, felicitats als premiats. Moltes gràcies. Molt bona nit a tothom, molt honorable conseller, senyor Joaquim Nadal, molt honorable consellera, senyora Carme Capdevila, benvolgut Roger Zamorano, diputat de Cultura de la Diputació de Girona i benvolgut president de la Fundació Bertrana, senyor Esteve Vilanova. Autoritats, benvolgudes també, amics i amigues. En primer lloc, voldria disculpar l'absència de l'alcaldessa de Girona, la senyora Anna Pagans, que per motius de força major no pot ser ara aquí a l'obertura d'aquest acte, com és habitual i com li agradaria, malgrat que s'incorporarà tan aviat com li sigui possible. És en nom d'ella i com a regidora de Cultura i patrona de la Fundació que tinc el plaer d'adreçar-los unes paraules en aquesta nit de lliurament dels Premis Literaris de Girona. Començaré, doncs, agraint la tasca de tots aquells que any rere any, i ara ja en fa 43, fan possible la convocatòria dels premis i la celebració d'aquest acte. En primer lloc, els membres de la Fundació Prudenci Bertrana i companys meus, amb el seu president al capdavant, que al llarg de l'any treballen continuadament per garantir que els premis mantinguin el seu nivell d'excel·lència. En segon lloc, els membres dels jurats dels diversos premis, perquè la seva tasca, potser poc visible, resulta imprescindible per garantir-ne el prestigi i la qualitat. I finalment i sobretot, els autors i autores que en totes les categories ens fan confiança i escullen aquesta convocatòria per tal de presentar els seus treballs i sotmetre'ls a la prova sempre dura i incerta del veredicte del jurat. Per ells, no només un agraïment, sinó sobretot una felicitació, sigui quin sigui el resultat final d'aquesta nit, per la tasca que ja han fet i la que seguiran fent. Fa pocs dies el nostre govern celebrava la Diada Nacional amb un acte que era alhora un homenatge i una celebració de la riquesa i la diversitat de la llengua catalana, tal i com es parla avui arreu del territori i tal i com l'han tractada alguns dels més grans poetes de la nostra història. Uns premis literaris com els Bertrana també són d'alguna manera una celebració de la nostra llengua i de la seva vitalitat, sovint també de la seva diversitat, en gairebé totes les manifestacions possibles: novel·la, poesia, assaig, literatura juvenil, cançó, pàgines web. La història dels premis ho és també de la literatura catalana. I l'acte que celebrem any rere any, tal dia com avui, és una manera de renovar el nostre compromís col·lectiu amb el país i amb la nostra cultura. Així, si en el seu moment va ser la societat civil gironina la que va crear, impulsar i mantenir els Bertrana, rebent més tard el suport de les institucions, avui són els premis els que situen la ciutat de Girona en el mapa literari i cultural de Catalunya, en el que estem decidits a seguir-hi jugant un paper important. Som probablement una ciutat mitjana en termes quantitatius, però sempre hem volgut ser una gran ciutat en el sentit més profund del terme, una comunitat de ciutadans que reforça els seus vincles entre si al mateix temps que es projecta cap enfora. La cultura és en aquesta tasca una eina imprescindible, que crea identitat de ciutat però que també ens dona a conèixer arreu. I els Bertrana són uns dels nostres millors ambaixadors en tant que fan pública la vocació gironina de construir país, en aquest cas des de la literatura. Un any més, doncs, tots plegats ens podem felicitar perquè estem fent possible que avui Girona torni a viure la festa de la literatura catalana. Moltes gràcies a tots per la seva assistència i per molts anys. Molt bona nit. Honorable consellera, representants del poble de Catalunya, ciutadanes i ciutadans, un cop més, i en són, com deia l'Esteve, 40 llargs, ens apleguem aquí per recordar els qui donen nom als Premis Literaris de Girona i per moltes altres coses. Però Muntaner i Cerverí ens recorden les arrels més profundes de la nació i de la llengua catalana, i transitem cada any per les proses bàrbares de Bertrana, d'aquest escriptor rebel, farèstec, submergit de les Guilleries o en la seva rebel·lia gironina trasplantat a Barcelona. Recordem i resseguim el camí de llum de Palol i un cop més reivindiquem la figura de Carles Rahola. I em permetran molt breument que aplegui en aquest mateix moment dues figures, Rahola i Joan Maragall, de qui commemorem aquest any l'any Maragall. En l'edició de l'any 31 de les obres completes de Maragall, que van fer els fills del poeta i que va editar la Sala Parés, el volum 9è és el segon volum de l'epistolari de Joan Maragall i porta un pròleg de Carles Rahola que, parlant de Maragall, diu el següent. Totes les qüestions que es varen debatre a les darreries del segle passat i al començament d'aquest, tots els problemes que varen plantejar-se aleshores a Catalunya tenen el seu comentari just en aquestes cartes plenes de sinceritat i de noblesa, en les quals Maragall adoctrina sense proposar-s'ho, exposa idees originals sense pretendre actuar de filòsof i fa la crítica insuperable dels homes i dels actes en unes poques ratlles, sense duresa, amb una ironia suavíssima, de vegades conservant sempre, ad hoc en ocasions en què potser fora justificada la censura violenta, aquella serenitat, aquell seny, aquell superior sentit d'harmonia que el distingeixin sempre. I, en justa correspondència, en la carta 27 d'aquest epistolari, Joan Maragall li escriu una carta datada a l'octubre de 1910, fa poc més, menys, 100 anys, una carta a Rahola. Estimat Rahola, és cert que feia massa temps que no ens havíem comunicat. L'atzar de les circumstàncies i el misteri de l'impuls són els qui governen aquestes coses, però al fons sempre resta ferm el bon afecte i les figures dels absents estimats passen de tant en tant, no és cert, pel sentit interior com penyora de la inalterable fidelitat que permaneix enmig del silenci. Un home sap, present, està segur de que l'amic llunyà va fent son camí en l'òrbita espiritual que li sabem i la primera nova que ens en arriba sol confirmar sempre aquell pressentiment. Així m'ha succeït ara amb aquesta carta de vostè tan afectuosa i amb l'article que incloïa. Retrobo en aquest la mateixa dolça gravetat del seu judici, la mateixa expressió viva, ensems i reposada, però la retrobo ja més enllà, en la major serenitat i moderació del judici, en la més depurada sobrietat i limpidesa de l'estil. Conec que l'amic ha anat fent via cap a la llum i que, per tant, se va fent cada dia més indulgent per totes les coses. I aquest em sembla a mi un camí de perfecció. Per quatre humanets que som, que ens trobem 4 dies en carn mortal, cada un amb els seus treballs i el seu anhel i la seva tara, ignorants del nostre principi i el nostre fi, guiats només per la misteriosa llumaneta que cada un ha sigut donada, què millor podem fer que procurar avivar-nos-la mútuament amb amor i en el que no pugui ser estimat, compadint-nos? Perquè qui és capaç d'encertar qui té raó? Per ventura, no en tenim tots una mica? I se sap d'algú que la tinga tota contra els altres? La disputa em repugna més cada dia. Sempre és fruit i llavor de vanitat i resulta pedantesca i ridícula. Diuen que ella fa marxar al món, però no sé si s'ha provat de fer-lo marxar millor sense ella. Fa una setmana que hem tornat a Caldetes, on m'ha recreat tot l'estiu la lectura de les traduccions del grec de Les Contes de l'Isla i entremig vaig passar una quinzena a Castellterçol. Quan ens veurem, no m'oblidi, que mai l'oblida son amic Joan Maragall. Estimats Rahola, Bertrana, Palol, Montaner, Cerverí, fem plegats un cop més fermança de la reivindicació de la nació, de la llengua, de la cultura catalanes i un cop més, en nom del Govern de Catalunya, reitero el compromís de present i de futur del nostre govern, del vostre govern, amb la cultura, amb la llengua i amb la nació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la senyora Faixedes, al representant de l'Ajuntament de Girona, el senyor Zamorano de la Diputació i l'honorable conseller Nadal del Govern de la Generalitat de Catalunya. Tanquem doncs aquest capítol més institucional i entrem ara sí de ple en l'acte literari, en l'acte de lliurament d'aquests premis literaris de Girona. En els pròxims minuts atorgarem 6 premis, reconeixerem la feina d'aquelles persones que, tot i que conreuen diversos gèneres, diversos estils, tenen un tret en comú, que totes elles treballen una mateixa matèria primera, que són les paraules. Per tant, doncs, a partir d'ara coneixerem quins són els guanyadors o el guanyador del Premi Lletra, en la seva 10a edició, Premi Lletra de Pàgines Web de Literatura Catalana. També coneixerem el veredicte del jurat popular, d'aquesta votació popular que a través de Catalunya Ràdio es fa per conèixer la 16a edició del Cerverí de Girona, de la millor lletra de cançó editada en l'any passat, i podríem dir que la seva segona modalitat, ho saben prou bé, d'aquest Cerverí és conèixer el premi d'una lletra que encara ha estat inèdita, que per tant encara no ha estat gravada, no ha estat enregistrada. També coneixerem en la 25a edició del Ramon Muntaner de Literatura Juvenil, qui s'endú aquest guardó. També ens quedarà saber què passa amb el Miquel de Palol, que arriba a la seva edició número 33, per saber quin és el poemari que s'endú el premi, i també els 5 assajos que s'han presentat al Carles Rahola, d'assaig, que arriba a la seva 31a edició. Tancarem aquesta vetllada coneixent el nom del guanyador o guanyadora de qui s'emporta la 43a edició del Premi de Novel·la, dotat amb més de 42.000 euros al Prudenci Bertrana, que de fet, com dèiem, dona pràcticament nom a aquesta vetllada literària. En total, la participació global de 106 originals. Comencem, doncs, amb aquest premi, que és el 10è Premi Lletra de Pàgines Web de Literatura Catalana, convocat conjuntament per la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, i la Fundació Prudenci Bertrana, que té com a finalitat destacar una pàgina web que pot estar escrita en qualsevol llengua des de qualsevol racó del món, però que, això sí, tingui com el seu principal objectiu mostrar i promocionar la nostra literatura catalana a la xarxa. La dotació d'aquest premi és de 1.200 euros i el jurat que l'atorga està format per Josep Maria Fonalleras, Glòria Bordons, Francesc Serès, Carles Sigalés, Ernest Folch i Llorenç Valverde. M'agradaria que, en tant com a portaveu del jurat d'aquest premi, el senyor Fonalleras ens acompanyés per donar-nos lectura del veredicte i, per tant, també de conèixer el nom del guanyador, i que també poguessin acompanyar-lo el senyor Llorenç Valverde i el senyor Joan Miró, vicerector de la UOC i patró de la Fundació Prudenci Bertrana, que s'encarregaran de lliurar els premis. Els rebem, sisplau, tots tres amb un fort aplaudiment. Gràcies. Bona nit a tothom. En Blai Bonet va dir: l'important no són les coses, l'important és el camí que mena cap a les coses. Abans de trobar el que cerca, l'home troba moltes altres coses que eren aquí, enllà, vivien. Us llegeixo aquest fragment perquè té a veure després, en part, amb el guanyador del premi. El veredicte, reunit virtualment, que no vol dir que no ens hàgim reunit, ni que potser ens hàgim reunit, ni que quasi ens hàgim reunit, sinó que ho hem fet a través de la virtualitat de la xarxa, ja que el Premi Lletra està fonamentat, organitzat per la Universitat Oberta de Catalunya. És a dir, reunit virtualment el dia 13 de setembre de 2010, el jurat del 10è Premi Lletra de Pàgines Web sobre Literatura Catalana, format per Glòria Bordons, Ernest Folch, Josep Maria Fonalleras, Francesc Serès, Carles Sigalés i Llorenç Valverde, emet el següent veredicte. Havent pres en consideració els webs presentats, el jurat ha valorat com a finalistes les pàgines Visat, per l'aplicació útil i efectiva de la tecnologia a la difusió de la traducció literària, Jesús Moncada, Espais Literaris, per ser una iniciativa plural amb un fons audiovisual força rellevant que dona a conèixer l'escriptor, i Mapa Literari 2.0 d'espais escrits i en drets Geografia Literària dels Països Catalans de la Universitat de Vic, perquè mostren dues bones pràctiques molt properes d'aplicació de les tecnologies de la georreferenciació a la difusió del patrimoni cultural literari català. A més, totes dues aporten una documentació literària de qualitat en creixement constant i les avalen universitats i institucions culturals catalanes de primer nivell. Després de les corresponents deliberacions, i com heu vist que això últim que he citat és el més llarg, és evident que el jurat acorda concedir el Premi Lletra 2010 ex aequo a Mapa Literari Català 2.0 i en drets Geografia Literària dels Països Catalans. Pugen a recollir el premi Carme Torrents, de Mapa Literari 2.0, i Llorenç Soldevila, coordinador de continguts de la Universitat de Vic d'en Drets, Geografia Literària dels Països Catalans. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. Merescut aquest premi que rebeu de mans de Llorenç Valverde, vicerector de la UOC, i del senyor Joan Miró, patró de la Fundació Prudenci Bertrana, amb aquest premi ex aequo, aquest Premi Lletra de Pàgines Web de Literatura catalana, exactament www.mapaliterari.cat i www.endrets.cat. M'agradaria, si us podeu dirigir cap al faristol tots dos, sisplau, que ens expliquéssiu... No, ja heu donat tots dos, ja us ho dic ara mateix, que ja heu donat tots dos, perquè us volem sentir a tots dos si ara que estem a un clic d'entrar a aquestes dues webs que es complementen, segons ens diuen els membres del jurat, què és el que hi trobarem? Uns ens ubicareu en el mapa dels escriptors catalans i els altres ens descobrireu quins són aquests paisatges que s'han convertit en literatura a partir d'aquests escriptors. Llorenç, Carme Llorenç. Moltes gràcies pel premi. Dic als organitzadors que estem molt agraïts. Comparteixo el premi amb els meus 40 companys d'Espais Escrits. Espais Escrits és una associació sense afany de lucre que ens hem proposat, estem distribuïts arreu dels països catalans i ens hem proposat cartografiar la literatura catalana però situada sobre el mapa del món, és a dir, demostrar la universalitat del que és la literatura catalana avui però dels autors patrimonialitzats, és a dir, d'aquells autors que són canònics i que formen part del nostre llegat i que és necessari que les noves tecnologies els renovin i els posin a l'abast dels nous públics. Per tant, no sé si hi ha temps, el que entri a mapaliterari.cat podrà trobar un llistat, una cerca per autors que situats sobre el mapa ens permeten obrir unes finestretes que en cada una d'aquestes finestretes hi trobarem un text d'aquest autor sobre aquell indret, ja sigui un indret que ha set inspiració per la seva obra o sigui un indret que forma part de la seva trajectòria vital, i a partir d'allà podrà entrar al text de l'autor, entrar també a un context, és a dir, una explicació del context d'aquell lloc, també li permet veure imatges i fins i tot entrar a la secció de manuscrits de la Biblioteca de Catalunya i llegir el text en versió original. Això és www.mapaliterari.cat, que dèiem que es complementa perfectament amb endret.cat, no? Què és Llorenç endret.cat? Vosaltres què feu? Ordeneu geogràficament les obres literàries d'aquests autors? Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Premis Bertrana de Girona per aquesta distinció. Jo sóc aquí també en nom de 20 persones, un equip que estem treballant en aquest web Endrets, Geografia Literària dels Països Catalans, que en bona part és complementari, ens complementem amb el que ha presentat la Carme Torrents. Llavors dir-vos que aquestes 20 persones, a més, estan avalades per la Universitat de Vic, són transversals en coneixements i en edat, la més gran sóc jo, i la més jove, 19 anys. Això vol dir que mirem cap al futur, mirem que la joventut s'incardini en aquesta descoberta del país i de la literatura. En bona part, el que perseguim amb Endrets és vertebrar literàriament aquest país nostre que va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Com ho volem fer? És a dir, trobant tots els punts, viles, ciutats, contrades, que han estat lligades amb la nostra literatura des de Ramon Llull i els trobadors fins als autors que estan en plena producció en aquests moments. I volem convidar i incitar a tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país a descobrir-lo patrimonialment, històricament, artísticament i, evidentment, a partir de la literatura. És un projecte que està a les Basseroles. En aquests moments al web només hi ha el material de les comarques barcelonines i d'aquí al 2019 pretenem treure 10 volums que abastaran tot el nostre país, com he dit, i tots els segles en què la nostra llengua ha manifestat ser una llengua de gran cultura literària a Europa i al món. Gràcies, Llorenç, gràcies, Carme. Enhorabona també per aquests dos premis, ex aequo, Premi Lletra, d'aquestes pàgines web, com dèiem, complementàries, l'enhorabona, per continuar treballant per ajudar a ubicar la nostra literatura al món. De fet, hi ha una frase que he extret de la pàgina d'Endrets que diu: us convidem a capbussar-vos en el magma riquíssim de la nostra literatura. Ho farem a endrets.cat i mapaliterari.cat. Ara entrem en aquesta secció, podríem dir, poètic-musical, per això que dèiem al començar que tots remenen les paraules, tots més o menys fan servir paraules, alguns d'aquestes paraules les converteixen en poesies musicades, d'altres senzillament en cançons. Abans que res, abans d'entrar en aquest 16è Premi de Cerverí de Votació Popular i el Premi per a Lletra Inèdita, també un moment per agrair a la revista Enderroc i també a VilaWeb i sobretot la participació de Catalunya Ràdio, que a través d'aquests microespais que posa a l'antena de Catalunya Ràdio i també a la seva pàgina web precisament fa participar dels seus oients per mirar de triar quina és aquesta lletra, quina és la millor d'aquestes cançons que s'han editat en l'any en curs, en l'any anterior, per sortir a votació. Saben que sempre les votacions populars és la que reflecteix millor la fidelitat, diguéssim, d'una bona crítica o d'una bona opinió, aquella que ha passat pel sedàs del públic. Per saber-ho, per saber quina és aquesta feina que s'ha fet, m'agradaria que ens acompanyés i per conèixer el veredicte d'aquesta votació popular el delegat de Catalunya Ràdio a Girona, el senyor Albert Requena, i també per atorgar el premi Blanca Palmada, que és patrona, una de les patrones de la Fundació Prudenci Bertrana. Un fort aplaudiment per ells, sisplau, que arriben per presentar-nos el guanyador del Premi Cerverí. Endavant. Bona nit. Premi Cerverí per votació popular. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó en català organitzada per Catalunya Ràdio i la Fundació Prudenci Bertrana escollien com a millor lletra de cançó editada amb el 54,99% dels vots Reykjavik, dels Amics de les Arts. Amb aquest resultat, la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio la proclama guanyadora del Premi Cerverí per Votació Popular 2010. I aquí els teniu, en Joan Enric Barceló, l'Eduard Costa i en Ferran Piqué. Davant recullen el premi de mans de Blanca Palmada. Un fort aplaudiment que se sent encara una mica més per aquest grup, els Amics de les Arts, que han revolucionat la música d'aquest país i tot gràcies a internet, o bàsicament gràcies a internet, no? Podríem dir. Bona nit i benvinguts. Bona nit. Què tenen les vostres cançons? Què té la vostra música? Que fins i tot les criatures de 3 anys les canten. Això que la primera vostra demo es digués Catalanautes i era com una mena de premonició o no? Va ser totalment un títol posat provisional perquè no pensàvem que això pogués seguir endavant fins com ho ha fet i no vam pensar-ho massa, però teníem clar que podíem fer un viatge i vam dir que Catalanautes és un nom molt maco. Però com us expliqueu això? Com ho esteu vivint? Perquè, esclar, esteu revolucionant, com dèiem, la música d'aquest país a través de l'Spotify, del Twitter, del Facebook, dels blogs. Vaja, que sou uns monstres. Aquí on els veieu que sembla que no hagin trencat mai cap plat i que qualsevol mare els voldria per gendres. Són uns monstres, no només amb els instruments a la mà, sinó que són capaços de fer-nos arribar aquesta música, aquestes sensacions, per exemple, amb Reykjavik, que és la que ha fet que tots aquests oients votessin en massa. Què els doneu? Què hi ha? Bé, suposo que té molt a veure el fet de tenir un blog molt actiu, amb un post diari, de tenir un Facebook amb 12.000 amics, fa que tinguis un Twitter també amb la tira de seguidors, tinguis un canal obert a la gent, no? I facis que el que escrius al dematí, quan t'aixeques, saps que ho llegeixen gairebé 4.000 persones. Llavors és una cosa que ens permet un contacte directe amb el públic, amb el seguidor, i que només ens porta que coses bones. Molts èxits, perquè en tindreu més, evidentment. Jo demanaria un fort aplaudiment per el que falta, que el tenim mal al tot i entès, en Dani, que suposo que li dediqueu aquest premi. Sí, jo crec que en Dani ara ens està escoltant per Catalunya Ràdio i està ara malaltó, però pensem en ell i suposo que pel dissabte ja el tindrem fresc per Santa Tecla, per Tarragona. A la plaça del Rei, a les 8 del vespre o més tard? Més tard, a les 11. A les 11. Bé, en qualsevol cas, al Facebook ja ho trobarem, això. I no deixar-nos això, no deixar-nos... Volíem agrair també a tota la gent que ens ha votat, a la gent que prèviament va escollir-nos perquè la gent ens pogués votar, a tota la gent que ens ha votat, els seguidors que tenim, els quasi 4.000 que ens visiten al blog, els 11.000 que hem comprat el disc, els que fan possible que estiguem entre els 3 primers d'Espanya des de fa 6 mesos al MySpace, a tota i a cada una de les persones que està fent possible que aquest petit somni de 4 companys de pis estigui fent-se realitat. Gràcies. Moltes gràcies, enhorabona. Els Amics de les Arts, Premi Cerverí 2010. Gràcies. per molts anys. Bed and Breakfast és el seu últim disc, que fa 4 dies el presentaven a les fires d'Altura d'Olot i que també vindran per la temporada alta de Girona i, com deien ells, demà són a la Plaça del Rei de Tarragona per continuar amb aquesta carrera fulgurant que, com dèiem, ha començat i, de fet, no deixa de continuar per internet. I la cara B, podríem dir, ara ja no es porten les cares B perquè amb els iPods ja ha passat una mica a l'oblit i a la prehistòria. La cara B d'aquest Premi Cerverí és el Premi Cerverí Premi per a lletres de cançons inèdites. És una dotació econòmica de 1.200 euros per la lletra guanyadora, que és la que ha estat escollida per un jurat format per Héctor Bofill, Jordi Cervera, Lluís Gavaldà, Ramon Montaner i Xavi Planes. Precisament voldria que, en tant que portaveu del jurat, en Xavi Planes ens donés el nom del guanyador. Un fort aplaudiment per ell, sisplau. Bona nit. Reunit el 13 de setembre de 2010 a Barcelona, el jurat del 15è Premi Cerverí de Lletra per Cançó, format per Héctor Bofill, Jordi Cervera, Lluís Gavaldà, Ramon Montaner i Xavi Planes, després de valorar les 7 lletres presentades, decideix declarar-lo desert. Bé, en qualsevol cas, un aplaudiment també per aquestes 7 cançons que es van presentar. Gràcies, Xevi, gràcies a la feina del jurat. Esperarem la collita de l'any que ve, si és una mica millor, a parer del jurat. De fet, només hi ha un premi desert d'aquest Cerverí de Lletres inèdites. En aquestes 15 edicions hi hauríem de recular només fins al 2008, per tant, doncs, tampoc no ens hem de desanimar. El següent guardó és un premi que l'han guanyat noms que són ara mateix tot un autèntic referent en aquest gènere. Estic pensant i estic parlant de Gemma Lienas, de Care Santos, de Jordi Sierra i Fabra, també autors com Joan Barril o Jordi Coca se l'han endut. És un premi, el Ramon Montaner de Literatura Juvenil, que aquest any arriba a les seves noces de plata, 25a edició. És una dotació econòmica important, també la que recolza el premi, a més de la publicació de l'obra per Columna Edicions, 7.500 euros. I l'obra ha estat escollida per un jurat format per Patrizia Campana, Pau Joan Hernández, Francesc Miralles, Natali Molero i David Nelo, que han hagut de triar entre les 10 quina és la que s'enduia aquest premi. M'agradaria que m'acompanyés en aquest escenari, en aquest faristol, per llegir-nos el veredicte i conèixer el guanyador o guanyadora, el senyor Pau Joan Hernández, com a portaveu del jurat. El rebem amb un fort aplaudiment, sisplau, també. Gràcies. Bona nit. Reunit als locals d'Òmnium Cultural, el jurat del Premi Ramon Montaner 2010, després de valorar les 10 obres presentades, ha decidit per unanimitat declarar el premi desert. Carai! Pau Joan, no ens en sortim? Mala sort, això. És una mica fer el paper desagradable de la nit, però de vegades quan fas de jurat toca fer aquesta cosa. Molt bé, molt bé. Doncs gràcies també per la feina feta pel jurat. Esperem que no continuem així tota la nit, perquè si no acabarem ràpid, això, avui. En qualsevol cas, queda desert aquesta 25a edició del Ramon Montaner. Encarem ara la 31a edició del Premi Carles Rahola d'Assaig. Aquest és un premi que té una dotació econòmica de 6.000 euros, a més de la publicació garantida a aquesta obra d'Edicions Proa. El jurat, format per Ignasi Aragall, Glòria Granell, Josep Lluch, Jordi Nadal i Maria Àngela Vilallonga, ha estat l'encarregat de decidir el guanyador, per la qual cosa m'agradaria que m'acompanyés el seu portaveu, el senyor Ignasi Aragall, així com també el senyor Josep Lluch, editor de Proa, i el senyor Roger Zamorano, en tant que patró de la Fundació, per atorgar el premi a la persona o persones que s'emportin aquest guardó. Els rebem tots plegats amb un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies. I creuem els dits perquè no estigui desert, també. Perquè en portem 2, no pot ser això, Bé, bona nit. Reunit el jurat del Premi Carles Rahola, el dia 13 de setembre de l'any 2010 a les 17 hores, i examinades les obres presentades, després de les valoracions i comentaris oportuns, emoció, el jurat decideix per unanimitat atorgar el 31è Premi Carles Rahola d'Assaig a Llegir Maragall Ara, l'autor del qual és Sam Abrams. Un fort aplaudiment per Sam Abrams, guanyador d'aquesta 31a convocatòria del Premi Carles Rahola d'Assaig. Amb aquest Llegim Aragall ara. Com a crític ha dedicat una atenció especial a estudiar en profunditat l'obra de certs poetes, Clementina Arderiu, Ricard Creus, Agustí Bartra, Màrius Sampere, Joan Margarit i Joan Maragall. Mestre, el faristol és seu. I l'enhorabona. Rep el premi de mans del senyor Zamorano i del senyor Lluch, Sam Abrams, com a flamant guanyador del Premi Carles Rahola d'Assaig, amb aquesta obra al voltant de Joan Maragall. Bona nit. Primer de tot, donar les gràcies al jurat per haver-me concedit aquest premi i recalcar la importància d'aquest premi, que és un autèntic referent pel gènere assagístic als països catalans i en llengua catalana. I també, especialment aquest any, aquest premi té una vinculació molt especial amb el subjecte del meu llibre, Joan Maragall. El conseller Nadal ho ha remarcat, i molt ben remarcat, que Maragall era un autèntic referent per Carles Rahola, el jove intel·lectual que despuntava, i Maragall, que ja era d'una generació anterior. I quan va morir Maragall, realment Rahola es va quedar una mica orfe, de manera que és un premi que em fa molta il·lusió vincular novament aquests dos noms. Aquest any és l'any Maragall, era una oportunitat d'or durant el 2010 i el 2011 per acostar-nos novament a l'obra de Maragall. I és exactament el que he volgut fer en Llegir Maragall ara. He recorregut els poemes de Maragall paraula a paraula, vers a vers, poema a poema, llibre a llibre, des de la Oda Infinita a Poesies de 1895 fins al Cant Espiritual que clou el seu darrer llibre, el 1911. El meu llibre és una invitació a llegir Maragall, no parlar de Maragall o repetir el que sempre s'ha dit a Maragall, sinó acostar-nos novament a Maragall. I és una invitació a llegir Maragall ara, és a dir, des del 2010. Des de l'actualitat, perquè Maragall ho és. Maragall és un poeta que és modern, és un poeta que obre el camí per la lírica moderna. Maragall és actual, i només cal veure com, després de 112 anys, l'Oda a Espanya s'ha convertit en una autèntica icona per als sentiments col·lectius de Catalunya en aquests moments de la seva història. I per exemple, qui en el moment del traspàs d'algun conegut o parent no ha tingut a les mans el cant espiritual de Maragall? Si això no és actualitat, jo no sé el que és. I Maragall és un autor universal, és un clàssic, i hem d'aprendre a llegir-lo com a tal. Vostès, aquí a Girona, que podran gaudir de Ricard III de Shakespeare en la temporada alta, molt aviat, quan van a veure Ricard III, no se'ls acut pensar que estan veient una obra sobre el segle XV en una disputa entre dues famílies per la corona anglesa. El que fan és la lectura actual, fan el seu Shakespeare, el porten cap a vostès i cap al moment actual. Nosaltres hem de fer el nostre Maragall. Professor Abrams, podem llegir Maragall ara? Podríem fer-ho? I tant que sí. Sí, ens faria aquest favor. I el podem llegir ben llegit. I podem veure el que dic, que Maragall és un poeta intel·ligent, diligent, dedicat, excel·lent com a poeta i un poeta molt trencador i molt experimental. Encara l'hem d'aprendre a llegir. I va, ja sé que és tard, però uns fragments, i llegiré l'entrada, el pròleg, a l'Oda a Espanya i el final. Escolta, Espanya, la veu d'un fill que et parla en llengua no castellana. Parlo en la llengua que m'ha donat la terra aspa. En aquesta llengua pocs t'han parlat, en l'altra massa. On ets, Espanya? No et veig enlloc. No sents la meva veu atronadora. No entens aquesta llengua que et parla entre perills. Has desaprès d'entendre en els teus fills. Adéu, Espanya. Llegim Aragall ara. Sam Abrams, Premi Carles Rahola d'Assaig 2010. Enhorabona. Gràcies. La poesia de Joan Maragall ha estat el pòrtic per precisament entrar en aquest Premi Miquel de Palol de Poesia, amb 35 poemaris que s'han presentat en l'edició d'enguany. L'obra, de fet, que guanyi serà publicada per Columna Edicions i, a més, estarà dotat amb 2.400 € de premi. L'obra que mereix el premi l'ha triada el jurat format per Núria Esponellà, Pere Gim Ferrer, Susana Rafart, Màrius Sampere i Rosa Torrent. Voldria que la portaveu del jurat, la senyora Núria Esponellà, s'acostés fins al faristol per llegir-nos el veredicte del jurat, per saber qui s'emporta aquest Premi de Poesia Miquel de Palol. La rebem també amb un fort aplaudiment, així com també els senyors Fèlix Riera i Lluïsa Faixedes, director literari del grup 62 i patrona de la Fundació, que lliuraran el premi al guanyador o guanyadora. Bona nit a tots. Bé, fer de jurat no és fàcil, com ha quedat demostrat aquesta nit. Tampoc ho ha estat en aquesta ocasió per al jurat del Premi Miquel de Palol. El cas és que, sobretot, especialment perquè hi ha hagut bastantes obres presentades amb un nivell qualitatiu interessant. I, finalment, la mereixedora del premi, la que ha tingut més vots, ha estat una obra que té una factura prou homogènia i que, a més, ens porta ressons d'una veu meridional, diríem. Vaig a desvelar ara de qui es tracta amb la lectura de l'acte. El jurat del Premi de Poesia Miquel de Palol, format per Pere Gim Ferrer, Susana Rafart, Màrius Sampere, Rosa Torrent i Núria Esponellà, reunit el dia 13 de setembre de 2010 i fetes les deliberacions corresponents, acorda per majoria adjudicar el premi al poemari La meua frontera, de l'autora Pepa Úbeda i Iranzo. Un fort aplaudiment per la Pepa Úbeda i el seu poemari La meua frontera. Rep el Premi Miquel de Palol de Poesia de les mans de Fèlix Riera i de Lluïsa Faixedes. Enhorabona. Endavant. Mare de Déu, diu. Vostès no l'han vista, però l'he llegit als llavis. Diu, Mare de Déu. L'enhorabona. Pep, explica'ns això que la poesia no té fronteres, ja ho sabem, però quina és la teua frontera? L'existència de no fronteres. Acosta't, que no et sentiran. Bé, en primer lloc volia comentar, no m'havia preparat res i al final... Bé, bona nit, moltes gràcies, bona nit a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a la Fundació Bertrana i al jurat que han lliurat un premi de tant de prestigi com aquest. Per a mi és un autèntic honor. En segon lloc, que hagin valorat els versos d'un dialecte del català que encara parlem al sud dels països catalans. I, finalment, que m'hagin permès així donar veu, publicar els versos dels desheretats. Els desheretats personals, que són els meus morts, els desheretats de la nostra terra, que són els morts de la guerra civil i de la repressió i els desheretats de tot el món. Gràcies precisament per això, per haver pogut donar així veu pública. Res més. Moltes gràcies i l'enhorabona a la Pepa Úbeda, Premi Miquel de Palol de Poesia 2010 en aquesta 33a edició. Podeu baixar, gràcies, moltes gràcies. Sapigueu que La Pepa, a més a més, té altres llibres de poemes publicats, Viure encara, que va rebre el Premi César Simón el 2007 i Verdó de Sorra 2009, Premi Benet Ribes. I arribem al final d'aquest acte, arribem al moment de conèixer el nom de la persona que ha rebut aquest Prudenci Bertrana. L'han precedit Manel de Pedrolo, Avelí Artí Gené, Tisner, Baltasar Porcel, Quim Monzó, Maria Mercè Barbal, Imma Monzó, Sílvia Soler o Màrius Carol, per exemple, en l'edició de l'any passat. Un premi, com dèiem al principi, dotat amb 42.100 euros, una obra que publica Columna Edicions, i els encarregats de decidir quina de les 32 que s'han presentat en aquesta edició val la pena de ser publicada, de ser llegida, de ser premiada, de ser distingida amb aquest guardó. Un jurat, com dèiem, format per Xavier Cortadellas, Xavier Pla, Esther Pujol, Emili Teixidor i Vicenç Villatoro. Però ara pregaria que ens acompanyés el portaveu del jurat, el senyor Xavier Pla, que llegirà l'acte en el qual esperem conèixer el nom de el guanyador o guanyadora. Un fort aplaudiment per ell, sisplau. Gràcies. Bona nit a tothom. Reunit a Barcelona el dia 13 de setembre de l'any 2010, el jurat del 43è Premi Prudenci Bertrana de novel·la, format per Xavier Cortadellas, Esther Pujol, Emili Teixidor, Vicenç Villatoro i Xavier Pla, considerades les 32 obres presentades, n'ha seleccionat les 7 més destacades i, després d'un intens debat, proposa com a finalistes les 3 obres titulades Les causes perdudes, Fragmentats i El secret del meu turbant, de les quals, després d'una darrera ronda d'opinions i votacions, proclama finalista l'obra titulada Les causes perdudes sota pseudònim. I un cop oberta l'aplica corresponent, l'autor resulta ser Xevi Sala Puig. Un fort aplaudiment per aquest finalista, una figura inèdita fins ara en aquests Premis Prudenci Bertrana, que mereix aquesta consideració dels membres del jurat. Finalista, que veurà la seva obra publicada també a Columna Edicions, aquestes Les causes perdudes. Un fort aplaudiment per en Xevi Sala, que rep de mans del membre del jurat aquesta distinció, que el distingeix, valgui la redundància, com finalista del Premi Bertrana. Xevi, enhorabona. Gràcies. Explica'ns quines són aquestes causes perdudes. Ens sentirem identificats? Ens tocarà la fibra? Bona nit a tothom. Hi ha gent que es pensa que ja no queden herois. Jo, en canvi, sóc dels que creu que n'hi ha. Els mestres, per exemple. Malgrat els problemes que travessa el món de l'ensenyament, ells són els herois dels nostres dies, especialment els mestres de l'escola pública, els que treballen als suburbis, els que treballen a les escoles més difícils. La meva novel·la parla d'aquests herois, el que passa és que el seu protagonista és un heroi defectuós, un mestre represaliat de l'Escola Concertada de Barcelona perquè li agraden massa les alumnes joves i que és enviat al suburbi de Girona, al barri gitano de Girona concretament, per redimir-se de les seves faltes. Un mestre que, durant la seva estada aquí, en comet més de faltes, però que en cap moment deixa de lluitar per l'única cosa que veu que paga la pena, és a dir, els alumnes que té al davant. Bé, jo tinc un amic que es dedica professionalment al món de la literatura, que una vegada em va dir que només hi ha dues classes de persones capaces d'escriure una novel·la, les que estan completament boges i les que tenen alguna cosa a dir. Jo espero que, quan vegi publicada la meva, sàpiga a quina de les dues categories m'ha de classificar. Per acabar, el meu amic també diu que les bones novel·les no són només les que fan venir ganes de llegir, sinó sobretot les que fan venir ganes d'escriure. Per això vull agrair a la Fundació i al jurat que han cregut en la meva novel·la, perquè el fet d'haver cregut en la meva primera novel·la vol dir que n'escriuré una segona. Gràcies. Gràcies, Xevi. Finalista del Premi Prudenci Bertrana en aquest debut literari, Les causes perdudes. Bé, després d'aquest finalista inèdit, una figura que fins ara no coneixíem, ara, Xavier, hem de saber qui s'emporta el Premi Prudenci Bertrana. Els mujahidins estan arrasant Kabul, l'estan deixant fet a miques. Molts ja han passat al Pakistan, han marxat fugint de la fam, de la por, de veure com massacraven els seus veïns, per una tonteria de res. Aviat les bombes arribaran fins aquí. La mare xiscla mentre em treu amb mans frenètiques els trossos de guix i de ciment que m'han caigut al damunt. Els seus ulls plens de pànic busquen algun indici de vida al meu cos de 8 anys. Acaba de caure una bomba a casa i ella es llança a apagar amb el seu cos les flames que encenen el meu, amb una abraçada en què em vol tornar a donar la vida. Ignora que ella també s'està cremant. Ignora que és una dona feixuga i poc àgil. Ignora el fum i la runa i em treu en braços i en pocs segons del que podia haver estat la meva tomba. Només després de veure'm fora d'allà i de comprovar que encara respiro, a la mare l'abandonen les forces. Llavors es posa a tremolar descontroladament i a repetir el meu nom com si no pogués parar mai més. Nàdia, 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 Nàdia. Serà l'última vegada que la mare em dirà Nàdia a la nostra casa de Kabul. El proper cop que tindrem una casa, jo seré l'home de la família. Man odiastam, wai zendagimas. Soc la Nàdia. Aquesta és la meva vida. Aquesta és la meva vida. Aquesta és la meva. Xavier, avui són moltes emocions en un mateix premi. Explica'ns, sisplau, què és això. Qui és el guanyador del Prudenci Bertrana, aquesta 43a edició? El jurat proclama guanyadora del Premi Bertrana de novel·la l'obra El secret del meu turbant, també presentada sota pseudònim. Un cop oberta l'aplica corresponent, les autores resulten ser Agnès Roger i Nàdia Golan. Un fort aplaudiment per elles, coautores d'aquest El secret del meu turbant, Agnès Roger i Nàdia Golan. Premi Prudenci Bertrana 2010. Podeu venir més cap al centre. Reben el premi de mans del conseller Nadal, del president de la Fundació Prudenci Bertrana, Esteve Vilanova, i del director editorial del grup 62, Xavier Mallafré. Agnès, Nàdia. Xavier Mallafré, que es fa una mica el ronso. El faristol és vostre. Bé, bona nit. Resulta una mica impressionant parlar davant de tot aquest auditori, i a més, en una ocasió tan emocionant per nosaltres. Estem molt, molt contentes d'estar aquí i voldríem agrair a la Fundació Prudenci Bertrana i al jurat que ens hagin distingit amb aquest premi que han rebut abans escriptors que admirem moltíssim. Per tant, moltes gràcies. Personalment, aprofito l'apartat d'agraïments. Voldria agrair a tota la gent que ens ha ajudat a ser aquí i que ens ha fet possible d'escriure aquesta història, començant per la família. Molt bona nit a tothom. Jo estic de part meva, dono moltes gràcies per tots vosaltres que esteu aquí. Estic molt contenta, molt emocionada i aprofito per dir-vos que avui és un dia molt especial per mi i vull dedicar aquest premi per una persona molt especial en la meva vida, que sense ella no hauria jo estat aquí, que és la meva mare. Només dient el seu nom m'emociono molt. I també volia donar moltes gràcies per la meva família a Catalunya, que sempre m'han ajudat, sempre m'han recolzat, i el seu amor cap a mi no ha fallat mai. I moltes gràcies a tothom. Un fort aplaudiment que se'l mereixen. Nàdia, Agnès, veniu cap aquí, sisplau. Veniu cap aquí, perquè... Enhorabona. Dic, venim cap aquí un moment, perquè crec que necessito una explicació. Això que hem vist, El secret del meu turbant, t'hem sentit fa uns instants explicant amb aquest fil de veu. Jo voldria, Agnès, que ens expliquessis com neix la història, com arribes a conèixer la Nàdia, què hi ha, quin és el secret d'aquest turbant? La Nàdia la vaig conèixer fa uns 3 anys a través d'una família coneguda de la meva. Jo sabia que que ells vivien amb una noia que era afganesa, una noia jove, i vam trobar-nos un dia, ell em va explicar que tenia molt d'interès en conèixer la seva història. Jo, com la majoria d'aquí, m'imagino, només tenia les notícies, coneixia les notícies d'Afganistan, coneixia el problema de les dones oprimides que van amb burca, coneixia els talibans i la seva llei del terror, alguna cosa em sonava dels senyors de la guerra, però el que vaig trobar parlant amb ella va ser una cosa que em va impactar molt, que va ser totes aquestes notícies, tot el que sabem d'Afganistan, però posant-hi una lupa que augmentés molt i molt i molt i molt el que està passant. I el resultat de tot plegat és una persona, una vida. A més d'això, va resultar ser una vida extraordinària. Exacte. Quan et pregunto pel secret d'aquest turbant, què hi ha darrere, què hi ha sota d'aquest turbant, és perquè aquesta novel·la és a mig camí de biografia, precisament això, d'intentar ficcionar una realitat perquè la vida que ha viscut la Nàdia no és una vida qualsevol. No, no ho és gens. No és ni la seva vida. Bé, això cal dir que a nosaltres ens agrada dir que és una novel·la allò basada en fets reals com a les pel·lícules, és a dir, és el fruit literari de la seva vida real. Per tant, amb tots els elements literaris que es pot esperar d'una novel·la, almenys aquesta està la intenció, però que permet conèixer aquesta vida tan extraordinària que nosaltres dèiem que té un secret sota el seu turbant. Què vol dir això? Vol dir que ella, per aconseguir els seus objectius, va haver de recórrer el que va poder, que va ser durant més de 10 anys, actuar convertida en un noi. O sigui, la Nàdia era un noi. I m'agradaria saber, Nàdia, enhorabona una vegada més. Gràcies. Com una dona viu 10 anys en la pell d'un home? Bueno, això és una qüestió que... Ser un home en Afganistan tampoc no és fàcil. Per tant, si jo he viscut en Afganistan com un home, és un moment molt intens perquè qualsevol persona no pot fer això. Llavors sempre he tingut una sensació perquè ningú em descobreixi i ningú sàpigui que jo què feia, però jo lluitava sempre per el meu objectiu, que era estudiar, i lluitava per la meva llibertat i per pau. Això ho has aconseguit un cop has arribat aquí. Bé, jo com un home vaig aconseguir això en Afganistan. Vaig estar lliure i vaig poder estudiar i vaig poder treballar per la meva família i ajudar la meva família. Aquest cap de setmana hi ha eleccions al teu país, a l'Afganistan, i els talibans ja han amenaçat a peu i a cavall, com aquell qui diu que boicotejaran aquests comicis. Tu creus en un futur i veus esperança en el teu país? Algun dia creus que hi puguis tornar, com a Nàdia, com a dona, que no t'hagis d'amagar de res? Bueno, la Nàdia significa esperança. Jo tinc sempre esperança, però en el meu país aconseguir pau, de moment, és molt difícil, però tots els joves en Afganistan lluitem per pau i llibertat del meu país. Doncs esperem que sigui així. Un fort aplaudiment, sisplau, per aquestes dues guanyadores del Premi Prudenci Bertrana, no marxeu, no marxeu, no marxeu, 2010. Voldria que en aquest moment, ja que les tenim aquí, voldria aprofitar per fer una foto de família amb tots els altres guanyadors d'aquesta nit, els guanyadors del Premi Lletra de Pàgines Web de Literatura Catalana, els guanyadors també del Premi Cerverí, els Amics de les Arts. També voldria que fossin aquí per fer aquesta foto i que tothom us pugui aplaudir, els guanyadors del Carles Rahola d'assaig, Sam Abrams, i també Pepa Úbeda, la guanyadora del Premi Miquel de Palol de Poesia. M'agradaria també que els anéssiu rebent, sisplau, amb un fort aplaudiment per ells i pels que s'hi han presentat i no han guanyat i que segurament que això els esperonarà per un any més. Mentrestant, heu de saber que el que està sonant és Reykjavik, la cançó que s'ha endut al Premi Cerverí d'aquest 2010, segons la votació popular dels oients de Catalunya Ràdio, i que ha merescut que els Amics de les Arts s'enduessin aquest guardó dins aquest acte dels Premis Literaris de Girona. Acabant d'entrar també el finalista d'aquest Premi Prudenci Bertrana, com dèiem, una figura insòlita fins ara en el palmarès d'aquests premis literaris, en Xequi Sala amb la seva primera novel·la, Les causes perdudes, el Llorenç Capdevila i la Carme Torrents com a representants de mapaliterari.cat i d'endrets.cat, que són aquestes dues webs complementàries sobre la literatura al nostre país. Aquí teniu, doncs, les persones que aquest any són les protagonistes d'aquests premis literaris convocats per la Fundació Prudenci Bertrana. Un fort aplaudiment, sisplau, per ells. Gràcies. I que tingui sort a Reykjavik i que em borris del mòbil aviat i que els dies no se't facin llarg i no surtis mai sense un abric. Ara potser et sembla que el món s'acaba i que ho haguem de cremar tot. Moltes gràcies, l'enhorabona a tots plegats. Ara els podreu saludar també a aquest sopar bufet al qual us convidem a la terrassa d'aquest auditori mentre acaben de sonar les notes d'aquest Reykjavik. I recordeu que el secret del meu turbant sortirà pels vols de finals de novembre cap al 25 de novembre, si no m'equivoco, i que per tant podreu gaudir d'aquesta història que ha merescut el Premi Prudenci Bertrana amb la Nàdia i l'Agnès Roger. Gràcies, bona nit i sobretot bona lectura. Salut, que vagi bé. I tindrem temps per dedicar-nos cadascú pel seu costat.